Acrobàcies, piruetes, salts i pràcticament volar per la pista és el que es veu al patinatge artístic del Nàstic. Un grup de més de 50 patinadores entrenen fort per participar als campionats de Catalunya i Espanya. La Núria va posar en marxa la secció ara ja fa 4 anyets. És un projecte que va iniciar el 2013 arran de que a Tarragona capital no hi havia mai patinatge artístic. I vaig dir, doncs, bueno, fèiem un projecte i el presento al Club Gimnàstic. El van acceptar i a partir d'aquí vam començar. Vam començar amb 5 nenes i actualment doncs, som quasi 50 nenes. Què té aquest esport que no coneguem? Perquè veiem molta gent patinant en línia pel carrer, però no veiem tant, no?, entre nosaltres el patinatge artístic. El patinatge artístic l'únic que té que s'ha de fer dins amb un pavelló o una pista a l'aire lliure, cap problema, però no es pot fer pel carrer, perquè els patins no ho permeten, no? Però el patinatge artístic el que té és que agafa uns salts, unes piruetes, però ho compagina tot amb la dansa, amb la part artística de ballar mentre s'escolta una música i es patina. Jo patino des dels 4 anys i principalment perquè quan tenia 3 la meva cosina em va regalar uns patins perquè ella també patinava i vaig començar primer allò a la pista del poble fent alguna cosa amb ella. I després als 4 anys ja m'ho he apuntat a un club. Molta gent no el coneix, però és un esforç de molta constància, perquè no tot ho tens el primer dia, sinó que has de treballar molts anys per aconseguir-ho. L'Aina, la Laura i l'Ània, no que sí? Com esteu? Molt bé. Com va això de patinar en ple estiu, que fa molta calor, però us agrada, no? Sí, m'agrada molt, sí? Però sues molt. Sues molt. Bueno, però tindràs un cos meravellós quan siguis més gran, no? Sí. No caldrà fer operació en biquini. Escolta'm, explica'm tu per què t'apuntes a patinar i què t'agrada especialment d'aquest esport. Doncs jo em vaig apuntar perquè jo quan era petita feia un altre esport i com el vaig deixar, doncs la meva mare una vegada em va apuntar, bueno, em va portar per veure com patinaven les nenes i com em va agradar, doncs sí, em van apuntar. I per què et va agradar? Què vas trobar especial? Doncs és que a mi m'agrada ballar i això és com una barreja entre ballar i fer i patinar sobre rodes. A partir dels 3 anys ja acceptem a nenes que poden vindre a practicar, a començar i aquestes fan 2 dies a la setmana poquet, una horeta cada dia. I a poc, quan vas agafant més nivell, vas canviant de grup i patines doncs, 2, 3 o 4 dies a la setmana. Les nenes que ja tenen un nivell, que ja fan 3-4 anys que patinen, doncs, aquestes ja en saben més i van a campionats més sovint. Lucía, tu per què t'apuntes a patinatge i què té aquest esport que tu ja t'has enamorat i t'hi has quedat? Pues, a mi m'agrada molt el patinatge perquè és un esport diferent als altres. Portar patins, pues no sé, a mi m'agrada. Era un esport que m'agradava molt, sí, que veia sempre doncs, a les pel·lícules i tot això, i pues, m'agrada i em vaig apuntar. Tu animaries a la gent que provi a patinar a totes les edats, sí, o què? I què els hi diries? Que és molt divertit i que s'aprofita molt el temps. Les nenes que no en saben no passa res perquè els hi ensenyem a caure, perquè quan caiguin ja no es facin tant de mal i fem jocs, s'ho passen pipa. I a part, durant aquesta prova els hi deixem els patins, que és un gasto que els pares no cal que facin inicialment. I això és molt positiu. Jo sí que vull dir que veient el patinatge artístic de prop és un esport que es treballa tot el cos, que es necessita molta energia, equilibri, també cos i ment conjuntament, no? Se necessita molt d'equilibri i molta coordinació del cos, sobretot, no? I una actitud molt positiva i amb moltes ganes de caic, m'aixeco i ho torno a provar i si torno a caure m'he de tornar a aixecar i no passa res. Doncs vinga, anima la gent a veure què digui. Va, venim a provar-lo, que és molt xulo, vinga. Pues, si no teniu cap esport, venim a provar-lo i segur que us agradarà. Grans i petites, al Nàstic patinen nenes i nens de totes les edats, amb ganes de disfrutar i passar-ho bé. Alguna que altra caiguda, però no passa res. Toca aixecar-se i tornar a patinar.